Coincidència que obrim els ulls quan ens despertem. Que cada dia busquem noves portes per obrir. Tot cal que s'obri per viure i créixer. Per això hem obert la nostra energia a la innovació. Perquè quan ens obrim, el progrés és possible per tots. Molt benvinguts i benvingudes al Pica Lletres. Avui comença una nova temporada del concurs lingüístic de Canal Terrassa, Televisió de Sant Cugat i Cugat.cat. Cada setmana ja sabeu que aquí ens acompanyaran 6 estudiants de secundària de 2 centres educatius diferents per demostrar les seves habilitats lingüístiques, lletrejant paraules en català i el domini que tenen de la llengua i l'ortografia catalana. Us recordem també que una temporada més el Pica Lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, aquí tenim el seu logo, que ens acompanyarà sempre en els nostres programes, i per això comptem amb la seva imatge a plató. Aquí la tenim, i a més, recordeu que el centre finalista també s'emportarà un diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. A més, aquest any, Endesa, l'energia que mou la llengua, patrocina el Pica Lletres. Si us sembla, comencem i ho farem presentant els 6 components que ens acompanyen avui. Per un costat tenim l'Institut Les Aimerigues grup A, això vol dir que també tindrem el grup B, i representat Les Aimerigues de Terrassa, i representat, deia, per l'Ariadna, la Nerea i l'Òscar. Un aplaudiment per ells. I a l'altra banda tenim a l'escola El Cim de Terrassa, també amb el seu grup A, també ens acompanyarà, per tant, un grup B, representat per l'Alt Gerard, la Núria i la Laura. Un aplaudiment per ells. Recordar ràpidament el format del concurs, que es tracta de 5 nivells, de menys dificultat a més dificultat. Després també una sèrie de proves que ja anirem explicant i anirem treballant durant tot el concurs. I el que volem és que us ho passeu molt bé, que us ho passeu també molt bé a casa, els que esteu aquí, i vosaltres, sense cap mena de nervis, comenceu a lletrejar paraules. I si us sembla, ho fem, i ho fem a partir del primer nivell. Doncs ja sabeu, el primer nivell, que són paraules ben lletrejades amb 10 punts, màxim de 5 lletres aquestes paraules, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. I començarem per l'Institut Les Aimerigues i per l'Ariadna. Ariadna, la teva primera paraula és figa. Figa. F-I-G-A. Molt bé, fantàstic, ens anem a l'altra banda. Gerard, la teva primera paraula serà zebra. Zebra. Z-E-B-R-A. Molt bé. Continuem amb la Nerea. Nerea, la teva paraula d'aquest nivell 1 és llumí. Llumí. L-L-U-M-I amb accent tancat. Molt bé, Nerea. Seguim amb la Núria, de l'escola El Cim. Núria, primera paraula, fuga. Fuga. F-U-G-A. Fantàstic. Ens anem a l'Òscar amb la seva primera intervenció. Òscar, paraula per tu és poruc. Poruc. P-U-R-U-C. Ah. Incorrecte. La primera vocal d'aquesta paraula és una O i no una U. No passa res. Fem-li un aplaudiment, tot i que ell ha fet una errada. Una errada que ja sabeu que el que li costa és que a l'estic aquest el tombes, no, el pots tombar aquí mateix. Això vol dir que només has perdut una vida i que continua jugant. D'acord? Doncs ens anem cap a l'altra banda. Laura, paraula per tu d'aquest primer nivell. Alçar. Alçar. A-L-C-A-R. Molt bé, doncs primer nivell que tenim acabat. Només hem tingut un petit entrebanc de l'Òscar, però això no passa res. Segur que ho solucionem en el segon nivell.
I en aquest segon nivell ja sabeu que són paraules que valen cadascuna d'elles ben lletrejades 20 punts, màxim de 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem igual per l'Ariadna. Ens anem, Ariadna, a la teva primera paraula del segon nivell, que és solució. Solució. S-O-L-U-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, fantàstic. Gerard, paraula per tu. Conduir. Conduir. C-O-N-D-U-I-R. Molt bé, Gerard. Nerea, la teva paraula és safari. Safari. S-A-F-A-R-I. Molt bé, Nerea. Núria, paraula que et llenço i és burgès. Burgès. B-alta, U-R-G-E, amb accent obert, S. Fantàstic, Núria. Òscar, vinga, tranquil, respira. La teva paraula del segon nivell és navalla. Navalla. N-A-V-A-L-L-A. Molt bé, Òscar. I la Laura acabarà amb aquest segon nivell amb la paraula siberià. Siberià. S-I-B-A-L-T-E-R-I, amb accent obert. Incorrecte, t'has menjat l'A, has dit I amb accent obert, semblava que l'havies dit, però a vegades això passa. T'has menjat l'A, no passa res, és senzillament que ja veig que has baixat el teu estic, però et farem aquest aplaudiment, no et pensis que no, aplaudim-la. Doncs molt bé, hem acabat aquests dos primers nivells i ara ens anem a una d'aquelles proves que tant ens agrada, que es diu l'embarbussament. I l'embarbussament, ja sabeu que del que es tracta és que jo ara us passaré un targetó en el qual hi ha escrit aquest embarbussament, us l'heu de mirar, heu de decidir primer de tot qui dels tres serà el que farà la lectura d'aquest embarbussament sense embarbussar-se, val? I recordeu doncs, que aquí us esteu jugant la possibilitat de guanyar 25 punts. Us sembla que comencem? Doncs aquí us passo l'Institut Les Aimerigues el vostre embarbussament, el podeu llegir els tres, podeu comentar una miqueta la jugada. Doncs molt bé, ho teniu clar. La Nerea sembla que es mira els seus companys dient «Soc jo la que llegiré». Ets tu, Nerea? No, jo no he dit això. Ah, no, no, no ho has dit, però... ¿Lo quieres leer tú o lo leo yo? Òscar, Nerea, ara ja m'heu de donar una resposta. Va, ho farà l'Òscar. Doncs vinga, Òscar, quan tu vulguis. Un anyell llanat llanut, del cap fins als peus pelut. Dels peus fins al cap pelut, un anyell llanat llanut. Molt bé, fantàstic, Ho tenim. Això vol dir que l'Institut Aimerigues acaba de col·locar, acaba de sumar en el seu casiller 25 punts. Anem ara a la possibilitat de que també ho faci, això de sumar punts, a l'escola al cim. Aquest serà el vostre embarbussament. Us el passo. El primer que heu de fer, ja sabeu, és us el llegiu, decidiu qui dels tres, si la Laura, la Núria o en Gerard, sereu els que llegireu aquest embarbussament. Ho tenim clar, Gerard? Sí. Doncs escolta, Gerard, quan vulguis. Ho has de fer en veu alta, Sí, sí. Val. Estava llegint molt. Molt bé, molt bé, molt bé. Què fas aquí, Pepa? Pelo faves, Pau. Faves peles, Pepa? Sí, Pau, faves pelo, en Pau. Doncs molt bé, en Gerard. En Gerard, que ho ha fet molt bé, ha sumat 25 punts en el marcador de l'escola al cim i nosaltres avancem i ho fem caminant cap al tercer nivell. Som-hi. Doncs tercer nivell, ja sabeu que són paraules que valen, si són ben lletrejades, 30 punts, màxim de 10 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per l'Ariadna. Ariadna, som-hi. La teva primera paraula d'aquest tercer nivell és sobrehumà. Sobrehumà. S-O-B-R-E-H-U-M-A, amb accent. Molt bé, Ariadna. Som-hi, Gerard, que et llenço paraula. Podeu aplaudir, quan diuen les paraules bé. Ho fan molt bé, els concursants. Molt bé, Gerard. Paraula per tu. Compondre. Compondre. C-O-M-P-R-O-N-A. Incorrecte. Després de la P no hi va cap R, hi va una O. Sí, sí, aquí havies d'haver ficat la O. No passa res. En Gerard que està... Aplaudiu, aplaudiu. En Gerard, que ja està molt ben ensinistrat, ja sap que ha de tombar el seu estic, compte perquè això vol dir que et queda només una vida, la possibilitat de jugar amb una paraula. Ens anem cap a la Nerea. Nerea, paraula per tu és aquesta. Capsigrany. Capsigrany. C-A-P-C-I-E. Incorrecte, has dit C i la lletra que hi ha després de la P és una S.
cap sí, aquest sí es amb S, no amb C. No pasa res, que también aplaudim a la Nerea que tomba también al seu estic. Y continuamos amb la Núria de l'Escola al Cim. Núria, fotogènia. Fotogènia. F-O-T-O-G-E amb accent obert, N-I-A. Molt bé, Núria. Anem a la última paraula per aquesta banda, la defensa l'Òscar. Òscar, la paraula és austríaca. Austríaca. A-U-S-T-R i amb accent A-C-A. Molt bé, Òscar, aplaudiu-lo. I acabem amb el tercer nivell, amb la Laura, per part de l'Escola al Cim, amb la paraula llaurador. Llaurador. L-L-A-U-R-A-D-O-R. Fantàstic, ja tenim el tercer nivell acabat. Això vol dir que encara tenim els 6 concursants, alguns sense la vida que els hi pertoca. Per tant, això vol dir que han perdut la possibilitat de fer una errada, però continuen jugant i nosaltres avancem, passem del tercer nivell al barbarisme intrus. Doncs ja sabeu que el barbarisme intrus ara apareix la figura del pulsador, que és aquest botó de color carbassa que teniu aquí al davant, perquè el que farem és que llegirem dues seqüències de paraules, de tres paraules, de les quals una de les tres és intrusa, és un barbarisme, és una paraula no acceptada en la llengua catalana. Això voldrà dir que el primer que premi el pulsador serà l'equip que tindrà la possibilitat de respondre i de sumar 25 punts. Penseu que l'altre aquí també ha d'estar a la white perquè tenim la possibilitat de fer-ne el rebot, que se'n diu, i això voldrà dir doncs, que si el primer s'equivoca, l'altre podrà també concursar. Primera seqüència de paraules per valor de 25 punts. Són aquestes. Sellejun, israelita, anticip. Penseu, sellejun, israelita, anticip. Heu de respondre, Núria, tu has fet... Jo. Sí, bueno, tu, el Gerard o la Laura, però l'equip ha de respondre. El Gerard ja està decidit a fer-ho. Israelita. Tu penseu vosaltres que israelita és el barbarisme. Tu com en diries aquesta paraula? Com seria correcte? D'un habitant d'Israel, en diries? Tu no diries israelita, diries? Israelí. Anem a veure què diu el jurat. No, anem a veure si és el barbarisme aquest. Doncs no, aquest no és el barbarisme, rebot. Ens anem cap a l'Institut Aymarigues. Us queda la possibilitat de dir sellejun o anticip? Anticip. Anticip. Doncs vinga, anem a veure si anticip seria el barbarisme. Doncs és correcte, aplaudiu, aplaudiu, és correcte. I escoltem què en diu el jurat, de com es diria correctament anticip. En català, del diner anticipat o bestret, en diem avançament o bestreta, però no en diem mai anticip. Doncs ho tenim clar, i això vol dir que sumeu 25 punts, però encara ens queda una segona franja, una segona tanda de preguntes, per tant, estem amb els pulsadors apagats. Anem a la segona, atenció als dos equips. Mireu, les tres paraules seran sofrir, traicionar, afartar. Sofrir, traicionar, afartar. Escola al Cim, torna a premar el pulsador i ens direu, Gerard, Núria, Laura, m'heu de contestar. Atenció, concursants, un cop es prema el pulsador... Sofrir, traicionar i afartar, però m'heu de dir la paraula ja, perquè heu premut el pulsador. Afartar. Vosaltres dieu afartar, doncs aviam què diu el jurat. Doncs no, aquest no és el barbarisme. Rebot. Anem al rebot, les aymarigues. Sofrir, traicionar, serien les dues opcions que us queden. Sofrir. Sofrir, vosaltres dieu sofrir. Jurat, és sofrir el barbarisme intrus? Doncs no, tampoc. En català, bueno, en aquest cas queda clar que el barbarisme és l'opció B, i és que en català, de l'acció de trencar la fidelitat cap a algú o alguna cosa, en diem trair i no traicionar. Clar, traicionar no seria més, és trair. Però no passa res, no sumem aquests 25 punts, rebeu l'aplaudiment del públic. I parlant de punts, el que volem fer és un recompte de punts de la mà d'Endesa, que patrocina el concurs i, com sempre, dona energia a la llengua. Doncs volem saber en aquest moment quants punts tenen cadascú dels equips. D'una banda, el grup A de l'Institut Les Aymarigues de Terrassa ha aconseguit sumar fins ara 190 punts. Déu-n'hi-do, 190 punts, ara sí, aplaudiments.
I de l'altra banda, l'Escola El Cim, també de Terrassa, n'ha aconseguit sumar fins ara 155. 155, també molts punts que acumulen aquí. Doncs bé, avancem, perquè el programa, tot just, encara queden les proves, jo diria, més importants, i és la possibilitat d'acumular i de sumar més punts. Ens n'anem, i ens n'anem cap al nivell 4. Nivell 4, ja sabeu que són paraules que valen, quan estan ben lletrejades, 40 punts, màxim de 12 lletres, verbs amb infinitius, més formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis, guionets... I aquí teniu la possibilitat, si alguna paraula no la teniu ben clara, de demanar-me ajut. D'acord? Podeu demanar ajuda i jo us explico alguna cosa més de la paraula. Doncs comencem. Ariadna, som-hi. La teva paraula del nivell 4 és sobrescalfo. Sobrescalfo. S-O-B-R-E-E-S-C-A-L-F-O. Molt bé, Ariadna. Aplaudiu, aplaudiu, aplaudiu. Que aquestes paraules ja tenen una certa dificultat. Gerard, la paraula per tu del nivell 4 és carquinyoli. Carquinyoli. C-A-R-C... Ai, no, cu. Incorrecte, efectivament, te n'has adonat, però tard. Aquesta lletra era una Q i no una C. Doncs sí, efectivament, aquí has ficat una C quan era la cula que et venia, val? Ell solet ja s'ha assegut, nosaltres li farem un aplaudiment perquè s'ho ha ben guanyat. I seguim amb la Nerea. Nerea, ens n'anem a la teva paraula del nivell 4 i és aquesta. Immortalitat. Immortalitat. I-M-M-O-R-T-A-L-I-T-A-T. Molt bé, Nerea. Fantàstic. Núria, per l'Escola El Cim, la teva paraula a nivell 4 és reflexionava. Reflexionava. R-E-F-L-E-X-I-O-N-A-V-A. Molt bé, Núria. Òscar, a punt de tancar el nivell 4 pel que fa al teu equip i ho faràs amb aquesta paraula. Colombianes. Colombianes. C-O... L-O-M-B-I-A-N-E-S. Molt bé, Òscar. Molt bé. Riu perquè t'ha sortit una mica un gall, eh? Passa res, això és habitual, habitual. I ens n'anem a tancar el nivell 4 amb la Laura. Laura, la teva paraula és rústicament. Rústicament. R-U-S-T-I-C-A-M-E-N-T. Atenció. Incorrecte. La primera vocal, la U, porta un accent que t'has menjat. Sí, sí, rústicament, sí? Drúixola, accentuada, ho veus? No passa res. Aplaudiment per la Laura, que també seu, que vol dir que està eliminada. I nosaltres continuem i ho fem, ja ho veieu, amb aquesta situació a l'Institut Les Aimerigues, amb els tres concursants d'en Peu, i aquí la Núria, que defensarà molt bé el que és la posició de combat de l'Escola El Cim. Doncs vinga, som-hi, i ho fem anant a la prova l'errada oculta. Doncs molt bé, ens anem a la prova de l'errada oculta. Aquesta cal explicar que és una prova que és nova d'aquesta edició, és una prova que hem incorporat en el nostre programa, i us explico, jo us llegiré tres paraules, val? De fet, us donaré també un targetó amb aquestes tres paraules perquè una de les tres paraules està mal escrita. Està mal escrita. I vosaltres haureu de detectar quina és aquesta paraula. És una prova que també val 25 punts i que també tenim la possibilitat de fer el rebot. És a dir, si ells ho fessin malament, doncs tu, Núria, hauries de tenir la possibilitat aquesta de sumar 25 punts. Et sembla? Us sembla? Doncs comencem. I jo ara mateix us passo el targetó amb les tres paraules. Recordeu que les tres paraules són aborigen, verema i borrasca, aborigen, verema i borrasca, però una de les tres de les que teniu aquí està mal escrita. L'heu de detectar i m'heu d'explicar com la corregiríeu, esclar. Ho tenim, això? No, perquè acabem amb la CNI.
Ells ho estan pensant, veig dits aquí sobre, ja han detectat la lletra, crec, sí? Fas de portaveu, tu, Nerea? Sí. Doncs vinga, quina és la paraula mal escrita? Aborigen. Tu creus que és, vosaltres penseu que és aborigen, i com la rectificaríeu, aquesta paraula? Què faríeu? Doncs com que és plana, és plana i acaba... És plana. Doncs treure-li l'accent perquè acaba en ena. Va, vosaltres penseu que aquest aborigen va sense accent. Sí. Doncs molt bé, i això és el que el jurat ens dirà si és correcte o incorrecte. Aviam què ens diu. Molt bé, és correcte. És correcte, vol dir 25 punts, 25 punts que sumen en el vostre marcador, i ara farem el mateix en el grup de l'equip del CIM. Val? El que passa que ho hauràs de fer tu amb tu mateixa, Núria. Val? Jo et passo també el targetó amb les tres paraules, que són aquestes. Jo les llegeixo, són connectar, improvisar i assabentar. Connectar, improvisar i assabentar. Vosaltres a casa també les esteu veient i també podeu intentar saber-ne quina és l'errada i corregir-la. Com ho tens, això? Bueno. Connectar, improvisar, assabentar. Què et sembla, Núria? Quina creus que està mal escrita? Em dius? Assabentar. Tu creus que és assabentar, sí? Tu com l'arreglaries, aquesta paraula? Com la corregiries? La B. La B? Què faries amb la B? Pues una B baixa. Tu faries una B baixa, en comptes d'assabentar amb B alta, la faries amb B baixa. Sí? És aquesta? Sí. Doncs aviam què ens diu el jurat. Ah, no, doncs no, aquesta no és l'errada oculta. Rebot. Doncs no és l'errada, i l'Institut Les Aimerigues té la possibilitat de fer rebot. Quina seria? Connectar i improvisar, si em deixes el targetó. Perquè clar, vosaltres, si no llegiu, recordeu que és connectar, improvisar. Una d'aquestes dues paraules està mal escrita. Improvisar. La Nerea, com a portaveu, diu que és improvisar. Té d'anar capes. I vosaltres què faríeu amb aquest improvisar? Canviaríem TZ per dos S. Dos S o una? No, una. Una, perdó. Improvisar. Una. Eliminaríeu la TZ i posaríeu una S. Sí. Sí. Aviam, si això és el que s'hauria de fer. Som-hi. Doncs sí, sí, fem aplaudiment. Perquè exactament és això, això us dona la possibilitat de sumar, de fet ja ho hem fet, sumar 25 punts més en el vostre marcador, i fantàstic, perquè aquesta prova us ha donat 50 punts que ja teniu allà acumulats. Núria, no passa res, que ens anem a un altre nivell, i ara sí que sumaràs paraules ben picades, ja veuràs. Som-hi, anem al nivell, i últim, nivell 5. Doncs el nivell 5, que és l'últim i el de màxima dificultat, i vol dir que són 100 punts per paraules ben lletrejades, a partir de 13 lletres cadascuna de les paraules, verbs amb infinitiu, formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, una miqueta de tot. I també amb la possibilitat de demanar ajuda. Comencem, Ariadna, amb la paraula biografiessin. Biografiessin. Pots donar la pista? Vols ajuda? Sí. Imperfet del subjuntiu. Elles escriguessin la biografia d'algú. Ah, vale. Biografiessin. B-I-O-G-R-A-F-E-S-E. Incorrecte, entre la F i la E hi ha una I que t'has menjat. T'has menjat la I, Ariadna. No passa res, perquè et fem aquest aplaudiment. Et convidem a seure perquè no tens... Ah, encara tenies una vida? Ah, tenies una vida, no l'havia vista. Molt bé. Doncs aquest comodí t'ha salvat la possibilitat de continuar aquí. Ens anem cap a la Núria. Núria, hauràs de defensar totes les paraules, I encara veig que tens allà el comodí, tens l'estic aquí, fantàstic. Doncs paraula per tu de l'últim nivell, del cinquè, del més complicat. Col·lectivitzaràs. Col·lectivitzaràs. La definició. La definició és futur. Tu transferiràs al conjunt del poble la propietat dels mitjans de producció. Col·lectivitzaràs. Col·lectivitzaràs. C-O-L-E-T. Incorrecte, abans de la T hi va una C que també t'has menjat. Col·lectivitzaràs, la C, aplaudim-la. Perds el comodí, no passa res, el tombes. Continues aquí per defensar a l'escola. I ens anem amb la Nerea. Vinga, Nerea, paraula per tu, cinquè nivell. Matalasseria. Pots donar... Sí, matalasseria. Obrador o botiga de matalasser, que és qui fa els matalassos o els repara, el matalasser. Sí? La paraula és matalasseria. Vale. Malataseria.
Torna a dir. Matalassería. Ah, vale. Matalassería. Ara sí. M-A-T-A-L-A-S-S-E-R-I-A. Molt bé. Fantàstic. Núria, continuem amb la teva paraula. Vinga, és boca terrosa. Boca terrosa. Boca terrosa. B-O-C-A-T-E-R-R-O-S-A. Molt bé, Núria, ara sí. 100 punts més pel vostre marcador. Vinga, Òscar, la teva paraula és idiosincràsia. Definició. Sí. La definició és peculiaritat d'un poble o bé d'un grup. Idiosincràsia. Idiosincràsia. Un moment, torna-la a dir perquè és, jo te la repeteixo primer, idiosincràsia. Idiosincràsia. Escolta'm a mi, idiosincràsia. Idiosincràsia. Vinga, som-hi. Un moment. Escolta'm, escolta'm bé, perquè hi ha un moment que la repeteixes un pèl malament, i és idiosincràsia. Idiosincràsia. Zia. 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 Vinga, ara sí. Idiosincràsia. Zia. I-D-I-O-S-I-N-C-R-A, amb accent, C-I-A. S. Incorrecte, efectivament aquesta lletra és una S, no una C. Sí, mira que l'hem estat repetint, Zia, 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 i al final has colat la C. No passa res, t'eliminem, això sí, però nosaltres t'aplaudim. Núria, última paraula del nivell del programa d'avui. Per tant, la paraula que tancarà tot això és perdona, que jo també m'embarbusso. Multiconfessional. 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 Molt bé. M-U-L-T-I-C-O-N-F-E-S-S-I-O-N-A-L. Molt bé, Núria, molt bé. Molt bé. Doncs molt bé, amb aquestes paraules hem arribat al final del cinquè nivell i també, per tant, al final del programa. Convidem a la Laura. Laura, sisplau, aixeca't. Gerard també. I Òscar, us aixequeu perquè ara el que volem és fer un primer recompte. Anem aviam quants punts ha acumulat l'Institut Les Aimerigues i quants l'escola al CIM. Aviam què ens diuen. El grup A de l'Institut Les Aimerigues de Terrassa ha aconseguit sumar 460 punts. 460 punts, molt bé. És fantàstic. I l'escola al CIM, també de Terrassa, han aconseguit sumar 395. 395, que són molts punts, també. I ja sabeu que aquestes són les puntuacions del programa d'avui, però que les hem d'ubicar, les hem de situar en el nostre pica-rànquing general. Aviam on quedeu posicionats, classificats. Som-hi. Doncs després del pica-rànquing d'avui només tenim dos centres al pica-rànquing i són els centres que han participat avui al programa. En segona posició, l'escola al CIM de Terrassa, i en primera posició, el grup A de l'Institut Les Aimerigues, també de Terrassa, amb 395 punts el segon i amb 460 el primer. Doncs molt bé, aplaudiu, aplaudiu. Perquè, esclar, és primer programa, per tant vol dir que de moment ja tenim el primer i el segon del nostre pica-rànquing i a nosaltres només ens queda que agrair molt a l'Òscar, a la Nerea, a l'Ariadna per part de l'Institut Les Aimerigues i a tota la gent que ha vingut per acompanyar-los, que són els companys de la classe i els seus professors de l'Institut, i també doncs, al Gerard, a la Núria, a la Laura, representant a l'escola al CIM, els companys de la classe i els seus professors que estan aquí, i a tots vosaltres que des de casa, des del sofà o des de la cadira, ens esteu seguint setmana rere setmana, que ja teniu aquí el Picalletres, que ja estem arreglant i potenciant la llengua catalana, i que us esperem la propera setmana amb una altra edició, amb un altre programa del Picalletres. Que vagi molt bé, adeu! Obrim els ulls quan ens despertem. Que cada dia busquem noves portes per obrir.
Tot cal que s'obri per viure i créixer. Per això hem obert la nostra energia a la innovació. Perquè quan ens obrim, el progrés és possible per tots.